El govern ha compromès 32 milions d'euros per la construcció del nou centre obert de la zona franca que s'ha de posar en funcionament l'any 2021. Aquests 32 milions d'euros es repartiran en els diferents exercicis i en diferents actuacions que comencen des d'ara mateix, que comencen amb l'inici del procés de contractació del projecte i després l'execució de les obres fins a completar l'any 2021 aquest equipament que servirà per tancar el centre obert que actualment està ubicat a la Trinitat Vella. I igualment, del conveni subscrit amb l'Ajuntament de Barcelona hi havia el compromís de construir un altre centre penitenciari. Aquí el govern també ha conegut el calendari d'actuacions que es portaran a terme en relació a l'altre centre penitenciari que s'ha de construir a la zona franca de Barcelona, un centre que tindrà com a objectiu principal poder substituir l'actual centre de dones de Batràs i que també ha de poder donar resposta a una de les assignatures pendents que té el sistema penitenciari de Catalunya, que és disposar d'un centre penitenciari construït en perspectiva de gènere. Per tant, a la zona franca es construirà un centre obert que ha de substituir Trinitat Vella, es construirà un altre centre penitenciari per a dones i presos preventius a la zona franca que servirà per renovar en el termini de 8 anys el conjunt dels equipaments penitenciaris que hi ha a la ciutat de Barcelona.